El Festival de Teatre al Carrer comença per tercer any consecutiu amb la jornada de professionals al Cúbic. I portem 26 anys fent el festival i ara 3 anys celebrant aquesta jornada, que el que és un espai més per als professionals, per a la gent que treballa, tant companyies com gent que treballa als ajuntaments, distribuïdors, etc., i que de les arts de carrer fan el seu dia a dia. I volem que sigui un espai, el Cúbic, un espai de debat, un espai de reflexió i sobretot un espai per fer contactes entre les diverses companyies i posar en un primer pla les arts de carrer, els problemes que tenen i les alternatives i propostes que hi ha de cara al present i de cara al futur. Enguany, unes 120 persones s'han inscrit a aquesta trobada que ha començat amb un taller. El taller que començarem ara a les 10:30 és un taller dedicat a l'utilització del foc a l'espai públic. L'utilització del foc dins les arts de carrer és molt important, però està subjecte a una normativa de seguretat també molt necessària i per això hem volgut dedicar aquest espai. La jornada professional també inclou una taula rodona d'arts de carrer i un tastet d'alguns dels espectacles que es podran veure aquest cap de setmana.